L'espai. L'última frontera. Aquests són els viatges de la nau estel·lar Enterprise, en missió permanent d'explorar mons nous i desconeguts, cercant noves formes de vida i noves civilitzacions, penetrant allà on no ha estat mai ningú. Star Trek! Benvingudes i benvinguts a Star Trek en català. Bé, no sé si això és Star Trek en català, és Star Trek Replay, és un altre podcast dels Estats Units, no sé ben bé què és, ara ho entendreu per què, perquè aquí a Star Trek en català ens hem proposat celebrar el 60è aniversari de Star Trek i fer-ho com Déu mana, a l'engròs. I com ho volíem fer? Doncs escolta, ens hem posat a buscar opcions, a dir, escolta, no, parlarem d'aquest tema, no, parlarem d'aquell altre tema. I llavors algú, en algun moment, que bàsicament és jo en el meu cap, vaig dir, escolta'm, i si entrevistem algun actor potent dels Estats Units, dels que han participat a la franquícia? Doncs escolta'm, això és el que vam decidir, que la franquícia s'ho mereixia, que Star Trek és més gran que tots nosaltres i segur que en aquest meravellós univers Trekkie hi havia algú disposat a parlar amb un podcast, un humil podcast, deixeu-m'ho dir així, petitet, que parla en català i per tant, escolta'm, estem aquí a la nostra zona, en el nostre racó del món, però vaig pensar, segur que algú voldrà fer-ho. I escolta'm, així és, abans d'anunciar qui és l'entrevistat d'avui, dic, abans d'anunciar-ho, els que hagueu entrat ho haureu vist ja al títol del podcast i ho haureu vist a tot arreu, no és que estigui estalviant-me res, però sí que abans vull donar la benvinguda a la persona que avui copresentarà amb mi el primer podcast de Star Trek en català del 2026. Andreu, de la Star Trek Replay, què tal, com estàs? Hola, Marc. Estic molt bé per el que vindrà d'aquí una estoneta. Star Trek en català en anglès avui, o una mica en anglès també. Efectivament. Perquè, com dius, tenim un convidat molt especial. Deixem els comentaris del que ha passat, perquè l'entrevista ja està gravada, del que ha passat pel post-podcast, i ara simplement, si vols, una mica presentar, introduir doncs, què és el que ve a continuació, que és molt fort, Marc. És molt fort. Jo encara estic flipant perquè la gent ho entengui, ho acabem de fer, ho acabem de gravar, i ara estem gravant una mica aquesta introducció, però és que ens hem quedat bastant al·lucinats amb el que acabem de viure i espero que ho pugueu gaudir tant com ho estem gaudint nosaltres. Abans d'anar-hi, com us deia, hem parlat amb un actor. Amb qui? Hem parlat amb Todd Stashwick. Qui és Todd Stashwick? Home, Todd Stashwick és l'actor que ha interpretat el Capità Shaw a Star Trek Picard, ni més ni menys, i que abans havia participat en altres sèries, en altres produccions, no? Jo el tinc molt present fent el personatge de Deacon a 12 monos, a 12 monkeys, Sí. però vaja, més coses, no? Sí. Vaig començar a veure 12 monos per tu, perquè ho vas recomanar en el canal, i just he arribat al seu personatge. La vaig deixar ara fa un parell de mesos allà una mica aturada i he arribat just al seu personatge, però el Todd Stashwick, vull dir, és un actor que surt a una sèrie de Star Trek, però no és un actor com el que alguns que hem trobat a les sèries de Star Trek que, bueno, apareixen a Star Trek i prou, que ja és molt, a veure si m'explico de manera correcta. És un actor que ha fet moltes altres sèries, que ara el tindrem a Vision Quest de Marvel. Vull dir, sí, dintre de Star Trek ha fet 5 capítols i ha fet un personatge relativament petit,
però no és aquell personatge o aquell actor que és convidat en una sèrie o tal. No, és un actor, hòstia, amb una presència continuada. No és algú que vaig a les convencions perquè és el meu modus vivendi. Que no dic res en contra d'això, Simplement per posar la magnitud de qui és el Todd Stashwick. No per rebaixar ningú, sinó perquè aquest home és molt top independentment de Star Trek. No, efectivament. I he de dir que ha tingut l'amabilitat d'estar amb nosaltres. Ara ho escoltareu, qui estigui a YouTube ho podrà veure. Deixeu-me dir aquí perquè no se m'oblidi. És a dir, a YouTube no hi haurà cap problema. L'entrevista la fem en anglès. Hem parlat amb ella en anglès. Vaja, ella ha parlat en anglès i l'Andreu i jo hem fet el que hem pogut. No, també, ho hem fet prou bé, tot s'ha de dir. Però llavors, a YouTube, els que estigueu a YouTube, la veureu en versió original, perquè creiem que també això és la millor manera com es pot veure i seguir una entrevista, però entenem també que no tothom tindrà o nivell o capacitat per fer un seguiment de l'entrevista i entendre tot el que ens explica el Todd. Per tant, en el cas de YouTube no hi ha problema perquè hi podeu activar els subtítols automàtics i si la funció aquesta de doblatge automàtic que té ara YouTube té a bé funcionar amb Star Trek en català, doncs també la podreu activar. En el cas del podcast, si heu arribat fins aquí, sapigueu que començarem, hi haurà tota una primera versió del podcast, el mateix capítol, que no sé si aquest capítol durarà 1 hora i mitja o 1 hora i 3/4, en el que incloem la versió original de l'entrevista en anglès. Per tant, aquí no hi haurà cap mena de doblatge, però a continuació, en el mateix àudio, trobareu una altra vegada la mateixa versió del podcast, en aquest cas, sense el doblatge. Al revés, no? Ho he dit malament. Primer he dit sense el doblatge. Primer poses la versió original i després... exacte. I després la versió doblada. Per què? Perquè tothom qui vulgui pugui anar a, doncs no sé, a la hora i 3/4 o a les 2 hores quan acabi aquesta primera versió en versió original i pugui posar-s'ho allà amb la versió doblada. De manera que tothom qui vulgui pugui entendre-ho, pugui seguir-la i pugui accedir-hi. Jo deixaré en la descripció del podcast, deixaré escrit el minut en el qual podreu començar a escoltar la versió de l'entrevista, encara que pengi tot el podcast sencer, la versió de l'entrevista amb el doblatge. Val? Perquè tothom... Joan Pere, no? Farà de Todd Stashwick. Sí, hem parlat amb el Jordi, expulsant el núcleo, que ja havia pactat un treballet, i el Joan Pere i ens vindrà aquí a fer de Todd Stashwick. Per tant, escolta'm, no tindrem la sort, però vaja, alguna cosa aconseguirem. Molt bé. Escolta, només abans d'entrar a l'entrevista sí que m'agradaria 5 minutets ràpids, però m'agradaria explicar com ha anat això, una mica el making of d'aquesta entrevista, val? És a dir, i sí que m'agradaria deixar-ho una mica explicat per l'audiència també, perquè al final tu també ja vas col·laborar, però aquesta entrevista sorgeix perquè jo contacto amb diversos actors via xarxes socials, via seus representants, etc. I en el cas del Todd Stashwick hi contacto a través d'Instagram, en un moment en el que vaig veure que estava en un viatge d'oci, diguem-ho així, per Londres, i contacto i insisteixo una segona vegada, i a la segona vegada el Todd em respon, em dirigeix cap a la seva representant i a partir d'aquí i estableixo contacte via correu electrònic, em respon al moment la seva representant i em respon afirmativament. Per tant, la primera gran sorpresa per mi és veure que el Todd Stashwick em respon per Instagram i la segona gran sorpresa és que la seva representant ens diu que sí al moment. No? I a partir d'aquí són faves comptades, no? Perquè a mi em sembla que em respon un dia de Reis
un dia 5, previ a Reis, abans de la cabalgada, precisament. I en aquell moment que jo tenia molt clar que volia que participessis, Andreu, és quan jo t'envio un missatge explicant-te el preregal de Reis que tenim aquí entre Exacte. mans, no? Sí, sí. Ja t'ho vaig comentar, el millor Sí, regal de sí, Reis. efectivament, i ens posem a preparar-la amb el temps. Jo marxo uns dies amb la família i quan tornem ja ens posem a preparar-la, la preparem conjuntament, no? Pregunta amunt, pregunta avall, hi ha una pregunta del Jesús també per aquí que Sí. t'ha introduït, oi? Doncs escolta'm, això és una mica com ha funcionat i fins fa... Doncs ara fa una hora i mitja més o menys que hem gravat, que hem començat a gravar, doncs escolta'm, fins fa una hora i mitja tu i jo no les teníem totes que aquest home s'hi connectés, perquè no teníem la confiança de que algú com ell connectés amb un podcast humil com el nostre. Totalment, i ha sigut super amable, super proper. Ell també jo crec que ha gaudit de l'entrevista. No és només que es prestés a... Ell no estava fent publicitat. Ell ha vingut a Correcte. passar una estona amb uns fans de Star Trek. I, ostres, vull dir, això és que és impagable, no? I això, no sé, diu molt d'ell, no? Exacte. Per tant, Gent que està escolta'm, tan ocupada, com dèiem, com ell, que tinc una estona, diu, bueno, avui doncs, parlaré una estona i m'ho passaré bé amb aquest parell de ningús que tenen un petit podcast a l'altra banda del món. efectivament, i escolta'm, ell està, com tu dius, a la zona, a Los Angeles, si no recordo malament, en horari del Pacífic. Per tant, hem gravat amb 9 hores de diferència i hem hagut d'acordar un horari amb 9 hores de diferència, que al final no ha estat més difícil, però vaja, tenia la seva dificultat inicial per quadrar horaris. Tarda per nosaltres, tarda vespre per nosaltres ja, matí per ell. Per tant, escolta'm, jo crec que el resultat ha estat prou òptim, oi? I tant, i tant. Jo crec que deixaria passar l'entrevista perquè els oients estan desitjant escoltar el tot, però tens alguna cunya, no? M'has comentat que estaràs en algun lloc aviat Sí, i... A veure... sí. Abans de començar, deixeu-me dir, perquè no tindré més oportunitat de dir-ho, que el proper 7 de febrer, estarem al Tot en Cat, que és la trobada de creadors de contingut en català que es fa a Figueres. És una trobada que es fa allà a Figueres tot el dia, tot un dissabte, el 7 de febrer, i escolta'm, aquest any que se celebra la segona edició han tingut a bé de convidar-me com a part de Star Trek en català per poder parlar en una taula rodona on, si no tinc mal entès, també hi estaran el Sergi Toboso i l'Ignasi Arbat, que vaja, són el nostre Consell de la Federació aquí a Star Trek en català, per tant, tot bé. Tot bé, serà com una xerrada més del podcast, per tant, escolta'm, jo content i feliç d'estar allà. Encoratjo a tots els oients que puguin anar-hi que hi vagin, perquè, escolta'm, són coses xules, és una manera també de conèixer-nos, i sobretot això, si aneu i us quedeu a la taula de Star Trek, ostres, saludeu-me, digueu-me hola, digueu-me alguna cosa, expliqueu-me alguna cosa, no us faci vergonya, perquè al final, escolta'm, jo ho he fet, i a partir de que ho vaig fer va ser també com vaig conèixer en el seu dia l'Ignasi i el Sergi, per tant, jo feliç de poder xerrar amb catatrekkers a pedra picada. Per tant, ens veiem el dia 7 al Tot en Cat, a tots aquells que hi vulgueu anar. I si no, podreu seguir-ho després a YouTube, que em sembla que també ho pengen, per tant, escolta'm, allà hi serem. Ara sí, Andreu, posem l'entrevista, que l'acabem de fer i la tenim calenteta, allò recent sortida. I tant.
Sí, donar-hi el play. Jo em quedo a Doncs veure-la vinga. una altra vegada, eh? Sí, perquè clar, perquè tu i jo estàvem com en un núvol mentre la fèiem, necessitem tornar-la a veure. Sí. Doncs vinga, anem a parlar amb el Todd Stashwick, actor que interpreta el Capità Shaw a Star Trek Picard, en exclusiva, per Star Trek en català i per tota l'audiència de Star Trek en català. Okay, so as you already know, in 2026 we are celebrating the 60th anniversary for Star Trek. 60 years, no more no less. Here at Star Trek en català, we are marking the occasion with a series of special episodes, and the first one, this one, is a very special conversation with one guest star, I can say, the actor Todd Stashwick. Hi, Todd, and welcome here to Star Trek en català. Thanks for having me, guys. We are... Hello, Todd. Thank you very much for answering our call. We are a podcast about Star Trek. We know you've had a very vast career in acting. You have upcoming shows like Vision Quest. You have also a lot of things that we like you are into D&D, into Star Wars collectibles, video games. I can see your lair there. Your collection is amazing. Yeah. So great. But as Mark said, we are here to talk mainly about Star Trek, so we will focus on this part, and especially on your character of Shaw that was in Star Trek Picard. Everything else, feel free to comment, but also our audience can find you in lots of other podcasts. You've been recently to the Sack of Shaw, for example, but also in Shuttlepod Show, now the Deacon Chamber, in Investigates, lots of podcasts related to Star Trek. But if you don't mind, let's focus on Star Trek first and on the character of Shaw. Yeah. Okay, as I was saying, Star Trek is celebrating its 60th anniversary as a living and expanding franchise that wants to continue attracting new generations of fans. From the inside, as an actor who joined the franchise recently, what does it mean to you to be part of Star Trek at such a symbolic moment in its history? Hello again. Whole thing crashed. Oh, sorry. No problem. It's okay. But we're back. Perfect. So, in answer to your question, so when you're brought into a legacy that has lasted for 60 years and means so much to so many people, it's humbling and it is an honor, and you feel like we are shepherds and we are ambassadors to the legacy that Roddenberry started. So it's more than just getting a job on a different TV show, because the fan base has been around since the show began. Did we crash again? No. Okay. The fan base has been around since the show began, and it has. They have certain expectations, and there is a kindness that comes with the people that I have found. And so you feel a sense of responsibility to return that kindness, to return that fellowship, that family. And then when you join this family, you suddenly meet people from the other shows and realize that we are all kind of branches on the same family tree. And it is really quite a wonderful, humbling thing to be a part of. Mm-hmm. Especially since I can see that probably you were a Star Trek fan
before being on the Star Trek show, because I can see an Enterprise right behind you. So please tell us a little. Amazing. Tell us a little bit about your background with Star Trek, with the original series or with all the other series in the 90s before being part of the franchise. So when I was, when I was a little boy, just making sure that my headphones are connected here. Okay. When I was a little boy, my cousin Tori gave me for Christmas action figures, Kirk, Spock, and McCoy. So this is like 1974. And so I've been playing in Star Trek since I was a little boy. And then with the Enterprise playset and watching the animated series, and then Wrath of Khan. And so I've been a lifelong fan. And then when I got out of college and I was pursuing acting is when Next Generation was on. So I was watching that as a fan, yes, but even more so as an actor, looking at people in the industry, right? Like watching television and going, these are the kinds of jobs I would love to have. Wouldn't that be fun? And watching them as actors, because when you're a little boy, you're just watching Captain Kirk and Spock, and you're watching heroes. And then as you get older, you're watching actors who also become heroes because you admire their work, but for different reasons. So Star Trek has been in my life since I was a little boy. For 51 years, Star Trek has been in my life. Amazing. So, do you have a particular favorite show? Because here, Marc is the host of the podcast, the Star Trek en Català. Yeah. But I'm the host of another podcast, which is Star Trek Replay, where we review Star Trek: The Next Generation, which is our favorite show. We like all about Star Trek, but in our podcast with my co-host Jesus, we speak about TNG. Do you have a favorite show within the Star Trek world, aside from Picard, of course? My favorite Star Trek anything that I will rewatch is Wrath of Khan. Wow. Wrath of Khan. That's my favorite Star Trek piece of entertainment. That movie I found smart and emotional and thrilling, and characters. And like I said, I had grown up, with the original series, so I had attachments to that cast, Chekhov and Sulu, Uhura. So when Wrath of Khan came out, and the original movie, those were the first things that I was part of as they were happening in real time, because the TV show had already been on for a number of years by the time I came on board, right? And so when the movies came out, I felt, this is for me right now. Mhm. It was being made in real time for me. I was my investment in the franchise had paid off, but now this is a new thing that came out. Not this show that was sort of in reruns that I watched, that I loved, but a new thing that came out. So the motion picture and Wrath of Khan are my favorite Star Trek anything. Great. Okay. Star Trek Wrath of Khan, I think it's a favorite of I most have of to say Trekkies. that I have to say that for me, Deep Space Nine is my favorite show. Deep Space Nine is your favorite? Yeah, because I love its realistic and darker focus, but because I also love Captain Sisko, and in fact, Captain Sisko has a lot to do with your character, with Captain Shaw. Survivors of Wolf 359, yeah. Yeah. When you first read your character on the page, I don't know, he's clearly not a classic captain. What ultimate convinced you? Exactly. What ultimate convinced you to take on the role of Captain Shaw, and how did you approach the character? What was the first part of the question?
what convinced you to take on the role of Captain Shaw? Well, it didn't take a lot of convincing. Okay. It was a phone call from Terry Metalis Okay. saying, "Hey, we wrote a Starfleet captain for you," and I said, "When is wardrobe? Let me show up. When do I show up?" So it didn't take a lot of convincing. As far as preparation goes, from a physical standpoint, I went back and watched Best of Both Worlds and watched the Battle of Wolf 359 to sort of understand Okay. the context to which this man's pain came from. And then and then everything else was on the page. And then also like looking into survivor's guilt and PTSD and all the things that he himself, works on and lives with, and informs what kind of leader he is and everything. So there was a bit of preparation, but so much of it was already on the page and in the scenes that it kind of made it easy. Okay. Yeah. In fact, it's an amazing character. Lots of Star Trek fans love Captain Shaw, even though the first scenes were kind of we were like out of place. Who is this guy that it's treating so badly Picard and Riker? And we were so angry during this first Isn't that episode. fun? But it's really well written and also of course then interpreted, because after 6 chapters it's like, wow, we all love Shaw, and we don't want him to happen what it happened in the end. I think that's part of his appeal and part of his why I think fans invested and enjoyed him is they went on an emotional journey with him. And also that first scene when we meet him and he's so caustic to these guys, and it certainly raises a lot of questions like, why does he have such hostility and animosity towards them? And that's fun. Like, we don't want just boring scenes of procedure. We want scenes where characters are banging their heads together to try and navigate their way through emotional landmines, and then not understand why, and then slowly as the layers peel back, we certainly then quickly understand where Shaw is coming from, and then we go from finding him distasteful to, at the very least, sympathetic. Like, we can understand this is a man who's gone through a lot of pain and a lot of strife, and he's the trauma that he's suffered, that he holds not only Picard but all of the people from the Enterprise, like how they behaved, he held them responsible. And so and that makes for good drama. Like, the fact that we don't find him particularly amenable or pleasing because he's being mean to our space heroes, we go on this journey with him, and then the audience has a change of heart, and I think that's powerful. Did you expect? Sorry. No. Sorry. I'm improvising the question, but I have to ask it, or I will burst. Was the character's death already written into the script, or from the very first drafts? I mean, or there was any other consideration of changing the course of Captain Shaw and letting him live? I only got the scripts one script at a time, so I discovered his fate slowly, right? Mm-hmm. Which is all the best when you're an actor. You don't need to know the end until you get to it, right? I think it was poetically karmic that he owed this life debt of gratitude to a superior officer that gave their life so that he could survive and escape the Borg. And then he even asks the question in early episodes where he says, why me? Why am I left alive? And then we find out by the end of the story, oh,
it's so that he could hold the door and hold the line, so that they could have a shot at stopping this threat to the galaxy. Mhm. So it Yeah, was a full circle. Yeah. Mhm. As I said, that final scene with Shaw, it was, I mean, it was really hard for the fans, because we went through this journey of hating him in the first scene, to loving him, not wanting him to die, even want him in another TV show, probably, because it had become such a beloved character. Did you expected that reaction from the fans, that strong feeling and good feeling for Captain Shaw? I mean, it'd be wonderful to say, yeah, sure, I expect it. Like you you do your work on any given day, and you never know how anybody's going to respond to it. You could think it's the best thing in the world, and nobody watches it. You could think it's the worst thing in the world, and then everybody watches it. You just don't know. I knew at the very least people would think this guy was ideally interesting and entertaining, just because of the way we meet him, and then to watch his growth through the season. But you can never. There's no way you can tell which characters are going to resonate with an audience and which won't. You just don't know these things. There's no crystal ball. Okay. But you have experience, sorry, Mark, with other characters, with Shaw, and I mean, Star Trek fans are really attached to these characters. So, do you feel this impact that this character, which was not a very big character, has had on people? A much bigger impact than maybe other main characters. What was the question I mean, again? if you have noticed this intense reaction from the fans to this character in comparison to other characters that you may have played. Well, I think I benefited from the fact that no one had seen this guy before. So I think there was a sense of joy and discovery, because as much as they really enjoyed seeing all of the next gen characters come back, and that sense of nostalgia, they already had opinions about them, and they had already had some growth about them. And they grew up with them, some of them, right? And so I think for Shaw, I benefited from the fact that they were discovering him and making up their mind about him along the way, and then changing their mind about him along the way. And I think that sort of sits people up more than a character that they're like, as opposed to like, oh yay, look, it's Data. Oh yay, look, it's Geordi. This was like, who's this guy? What's going on? I don't like. Wait, so I think there was much more active investment in him, and then by the time that they end up liking the guy, I think there's a certain celebration there. And they also wrote me such great one-liners that were so memorable that I found them funny myself, so that it gives it a handle that people can carry with them in between episodes. Yeah, it was a gift from Matalas to you, surely. Yeah. When you was in the stage doing precisely your job, what does it mean to share scenes and dramatic conflicts with iconic actors from the franchise, such as Patrick Stewart or Jerry Ryan? Did you know? What does it mean? Did you say? It means a lot to be able to work with great people. Like, that's what all you want to do as an actor is
do the best work you can with the best people you can with the best writing you can. And I was able to be afforded the opportunity to tell a great story as written by the staff of writers, with such wonderful human beings. You know, they're so they're fun people, they're professionals, and so to be able to enter this franchise on this specific show, knowing that the audience is going to be showing up to see them, is going to show up to see Patrick and Jonathan, Jerry and Marina and Gates and Brent and LeVar. They're and Michael. Like, they're showing up to see them, but then for myself and Ed Spaliers and Amanda Plummer to be like the new voices in the show, Ashley. It was fun because technically speaking, I wasn't on a next gen show. It wasn't Next Generation. I was on Picard, and I was an original character for a new show. So, in a sense, like, it was as much my home as it was theirs. It wasn't like I was going to do an episode of Next Generation. I was on Picard. Picard was its own show. I was a new character, just like Santiago was, just like Allison Pill was. I was a new character on a new show. And so there was a sense of excitement of making something new and distinct on our own together. Like, that Patrick was working on Picard. He wasn't working on Next Generation. You see what I'm saying? Absolutely. In fact, everybody says that this season of Picard is the 8th unofficially season of the Next Generation. I don't know if you feel like that. Well, I would say it completes the story of these characters. Would you say that Wrath of Khan is the 4th season of the original series? I No, understand. it's a standalone Yeah. story with the cast of the original series, but it's its own thing. It's not. It's not a TV show continuation. It's not the Next Generation. It's its own show with the Next Generation cast, in the same way that Wrath of Khan is its own movie with the original series cast. In relation to this, my co-host in my podcast, Star Trek Replay, wanted to know about the atmosphere and friendship, camaraderie between all the TNG cast. Did you feel how they share moments, how they behave, how they are kind of a pack of friends? Could you feel this way? They really are. Yeah, they really are. You know, it's like going to Thanksgiving dinner. They really are a family. They see each other through the years since they wrapped. They're still all friends, and they have ways of communicating with each other that are so secondhand. Like, we would be backstage reading, and Patrick might have a question for Jonathan, who's sitting across the room, and they're both reading the newspaper, and he would just go, "Number one," and then Jonathan would go, "Yes, sir," and they talk to each other like that, and they give each other crap, and they have fun, and they immediately embraced all of us newcomers as part of the family as well. And I think for as much as the reunion was fun for them, they are all artists who want to be making something new. And so
while they are actors, the fact that they had new characters to challenge them and to interact with, I think was very inspiring and brought out different shades and colors in their characters that they had never played before. In fact, Jonathan Frakes would say, he said in interviews, this is the best Riker has ever been written. Absolutely. This is his favorite version of Riker. Good. So that's an amazing piece of knowledge for us, because we love those characters, and I don't know, you transmitting us this friendship between them, and also that they are welcome. They welcome new people to the show. It's amazing for us. Did you know them before from some other series? Probably Riker Frakes had directed you in some other place, or? Yeah, he directed me on a show called Burn Notice. So I had known Jonathan for quite some time. And Terry, of course. I had not met... Oh, I had met Brent, but like when I was drunk at Comic-Con once. But I'd never met like LeVar. I'd never met Jerry or anybody else. I met them on the days that we started shooting together, like any other job that I would have. Yeah. You said that you already knew Matalas. You were also in another Star Trek show, Star Trek Enterprise, a small role as a Romulan. A Vulcan. Romulan. I think it was a Romulan, yeah. I mean, I was a Romulan disguised as a Vulcan. That's it. Yeah. Did you meet Terry Matalas there in Enterprise, or you meet him later? I met Terry when I went into audition for 12 Monkeys. Great show also. Yeah. Wow. And great character. Thank you. Thank you. And the atmosphere in that Star Trek Enterprise series, was it similar? The friendship also among this cast, or you spend a very few time there? You know, I on Enterprise, if you remember, I really only worked with the core cast. I only worked with 2 members of the core cast, and they were never working together. So I worked with Scott by himself, and then other actors, but not members of the normal cast. And then I worked with Jolene by herself. So I never was involved with how they interacted with each other, because they were sort of on my character's turf, because we were on Vulcan. So I wasn't on their ship. I wasn't with them as a crew. I was with him over here and her over here. Good. Okay. You are very present at conventions and very close to the fans. We want to talk about this because how do you experience this relationship with the Trek community? They're wonderful. I had done quite a few conventions in the past for a show called Supernatural and a show called The Originals. So, like, fan culture and convention culture was not foreign to me, but Star Trek fan culture kind of started it all, really. Like, the idea of gathering to celebrate one show started really with Star Trek and I think Doctor Who. Those were the first big conventions. So it's had a running start, and there are lots and it's a worldwide phenomenon. So Star Trek fans are many, and they're so smart and kind and caring about each other, and it's a very
charitable community. It's a very diverse community. It's a very open-hearted community. I have had nothing but joy and great experiences in my life in Star Trek conventions. Good. You And have, also, it gets you... just a second, Andrew. Well, Yeah, sure. you have worked. We said before that you have worked in Marvel Vision Quest, which is going to air in this month, I think, or next or this year. That's this year year. sometime. It'll be coming out sometime Have this you year. have Yeah. you have you been in any Marvel convention yet, or not? Not yet. Not yet. No, I think the fans have to get to know the character before you start getting invited to those conventions, and the character has not. He's not made his entrance yet onto their screens. Okay. So about the Star Trek, no problem. About the Star Trek conventions, I wanted to ask you if you have had any particular anecdote that you want to share with Star Trek fans, or even with actors, because in the end, those conventions are useful also to you to get to know other actors from other TV series from Star Trek that shared a similar experience to you, but you can share this time in a different environment, not in a working environment. So any anecdote that you want to share within conventions? People, what I'm always struck by is how artistically talented the fans are. So actually, I'll show you. This is very funny. I'm going to show you. They will come to me with things that they've created. Wow. Amazing. So I get these gifts from the fans, and this one, it's the battery's dead, but if you squeezed it, it would say lines of Shaw's. Incredible. So, like, stuff like this always humbles me and blows my mind that someone at home made a pattern and cut felt out to make a mini-me. And that stuff is just always tickles me beyond words. And as you can see, I'm a collector. To sort of to weirdly have things that have my likeness on them as part of my collection is always tickles me. Nice. Okay. And they do drawings and they do cross stitch, and there's just so much talent out there in the Star Trek fan community. And we get friendship bracelets. People are so kind. Wow. Amazing. Okay. I think we can agree that fans want a future for the character. Do you think it's possible to bring back Captain Shaw in some animated series or video game, or even having a show of his own? Do you remember the movie after Wrath of Khan? Oh, Genesis Project. So you're expecting to be reborn. Great. Absolutely. I mean, if Spock can come back to life, well, I think. Why not well, Terry has already said that he had plans that if Shaw ever came back, it would be as like the Doctor on Voyager. He'd be a hologram, and so, but he would have all the memories of my Shaw, but he wouldn't have this same exact ending and experience that this Shaw had. So he might be of a different mindset and have to go down a different road and have different opinions than the Shaw that we saw in Picard. So it would be playing a different version of him, which could be really fun. This gives us hope for your character that we all everything want can happen to see. in Star Trek. Yeah. Even, do you know that there is a sitcom related to Star Trek that it's being developed, or at least so they say, by Tony Newsom from Lower Decks? I think this can fit you very well, like a comedy character in this series. And as an hologram. Works for me. I would be happy to. I would be happy to. Like, they have my sword, no matter,
If they need me to enter battle again, I am more than ready to put on the uniform and badge. Thank you. So just before wrapping the interview, a quick question about the future of the franchise. It's 60 years, and but it's still going on with a lot of series now in development and even on air. In the future of Star Trek, what values do you think that Star Trek holds and must continue to uphold in the future to remain relevant? I think if we go back to the very famous Spock line, infinite diversity in infinite combinations is at the core of Star Trek. How can we solve problems with collaboration, with empathy, with intellect and science? And how can we learn to live with each other through tolerance, kindness, and compassion? I think all of those values are core Star Trek values. And as long as the shows continue to put those values at the front, they will be being true to the vision of Roddenberry. Wow, love these lines. Yeah. Thank you very much for your time. And maybe Mark wants to wrap the interview. Yeah, we are reaching the end of the conversation, but I would like you to ask a final and direct message for the Star Trek fans here in Catalonia and Spain, who have followed Star Trek for years and don't often get the chance to interact directly with actors from the franchise, such as you. So if you don't mind, please leave a direct message for Star Trek and Català audience, please. Yeah, if I can say one thing to the fans, and this is actually important. Be kind and open with each other. There is a lot of divisiveness online. That's not Star Trek. This isn't Star Trek. That's not Star Trek. The best Star Trek is the one that you love the most, the one that means the most to you, whether that was the original series, Next Generation, Voyager, Deep Space Nine, Discovery, Strange New Worlds, Starfleet Academy, Prodigy, or animated series, Lower Decks. The one that means the most to you is the best one. And let's hold each other up as a community and celebrate the franchise that means so much to us, and continue to be kind to each other and to yourself. Okay, thank you very much. I really agree with your message, because each generation here of fans of an audience has its own Star Trek, and everything is Star Trek. So we have to love them. I really agree. Absolutely. Okay, so Todd, thank you very much for my pleasure, being guys, here today with us, and see you in the future. Take care of yourself, and maybe I'll come to Spain and see you guys there. Thank you. We would just love call that. us and we have another conversation, of course. For sure. That'd be great. Thank you very much. Take care of yourselves, guys. Live long and prosper. Thank you very much. Bye. Bye. Okay, Andreu, here we are. Aquí estem. Hòstia. Brutal. Anem a fer... Espera, anem a fer-ho bé. Sí. Seguim aquí, a Star Trek en català. No tallaré al principi, però és que havia de començar així, perquè si no, saps, sona estrany després
que l'Andreu i jo haguem fet aquesta entrevista amb el Todd Stashwick, que ens hem acollonit molt al principi. Ja es veurà el tall, eh? Ens hem acollonit una mica al principi perquè, ostres, semblava que de cop i volta marxava, ha estat 10 segons amb nosaltres i ja estàvem prou al·lucinats i marxava. I després ha seguit i ostres, ha respost tot el que li han preguntat sense cap mena de pega ni problema i escolta'm, quina manera de començar l'any i quina manera de començar el 2026, no? I aquesta celebració del 60è aniversari. Així que, escolta'm, anem a fer unes primeres impressions, Andreu. No hem volgut comentar res des de que hem acabat, perquè ens ho estàvem fent una mica a sobre i no, anem a parlar-ho en directe. Exacte. Per mi, o sigui, els pitjors moments ha sigut quan se li ha penjat l'ordinador, dic, hòstia, què passarà aquí? Però ha tornat de seguida. I després al final aquest, que clar, hem estat aquí, espera que pugi tot, i aquí com 5 minuts tancant, tornant a entrar en una altra sala, esperant amb ganes de comentar el que acaba de passar, perquè ha sigut increïble poder parlar amb aquest home, com ens ha rebut, com ha contestat, la seva predisposició, el seu coneixement del món de Star Trek, de qualsevol cosa friqui, perquè és un nerd, hem vist allà la seva cova també espectacular amb la seva col·lecció i ostres, només paraules d'agraïment per part nostra cap a ell i per part nostra cap a l'audiència i per part meva cap a tu, de que estic flipant amb el que acaba de passar. M'ho he passat superbé i no sé, el que vulguis comentar ara sobre l'entrevista o sobre Star Trek. No sé, és a dir, és que al final, escolta'm, primer que parlar amb un actor de la franquícia, que sí, home, era un actor, si vols, secundari, diguem-ho així, però és que no deixava de ser un dels actors principals de la tercera temporada de Star Trek, que a més ha estat un personatge carismàtic, el capità Shaw, no? I un dels actors, un dels personatges més recordats potser de totes les sèries que s'han fet en el nou Trek, i parlar amb una persona així d'accessible sempre et deixa com molt sorprès i sobretot amb aquest coneixement de Star Trek que té, que tu deies. A mi m'ha agradat molt, si et sembla, començo pel final, perquè això és una cosa que jo crec que Star Trek en català ho hem vingut parlant moltes vegades, ho hem vingut parlant... No, em sembla que amb tu també, però amb molts convidats i amb molts col·laboradors al podcast, que és que, escolta'm, cada generació té el seu Star Trek, i totes les sèries són Star Trek, excepte secció 31, això no és Star Trek, però faré veure que no ho he dit. No, m'explico. Però han intentat, sí, intenten fer altres coses, i al final és això, és el que ell diu, cadascú que disfruti amb el seu Star Trek. Doncs la meva preferida és Star Trek La Nova Generació, m'agraden molt les dels 90, però la resta també les gaudeixo. I després hi ha altra gent que, doncs, potser el que menys m'agrada a mi, que és Discovery, com el Hossan, doncs ell està a tope amb Discovery perquè li agrada molt i cadascú té el seu Star Trek, però tots podem disfrutar de tot el que es fa de Star Trek i això és important en aquest moment en el que acaba de sortir també Starfleet Academy, que era una sèrie de la que esperàvem poc, que ja començàvem a tirar una mica de hate sobre la sèrie. Absolutament. I que sí té les seves coses estranyes, com si li busquem a la nova generació, com si li busquem a la sèrie original, etc. Però és una sèrie totalment disfrutable i el que tu deies, no? Ja li has dit, la teva favorita és Deep Space Nine. Hi ha molta gent de Star Trek que diu això no és Star Trek, sobretot quan va sortir, això ho hem vist per la nova generació, per Deep Space Nine, per Voyager, per Enterprise, ho hem vist a totes, no? I al final tot és Star Trek i 25 anys després, ara Enterprise resulta que és el top per molta gent i clar, és una sèrie que podem gaudir ara en alta definició,
amb panoràmic i té una sèrie d'avantatges que la resta no tenien, però mentre estava a la tele, diguem, ostres, hi havia molt hate sobre Enterprise, no? I després de 25 anys, ara tot revifa, no? Doncs això pot passar amb la resta de sèries, però m'agrada molt el seu esperit tan positiu. Positiu, és això. Sí, és un autèntic fan de Star Trek i de l'essència de Star Trek. I parlaves del personatge, que és un personatge petit que ha sortit a pocs capítols d'una sèrie que també les dues primeres temporades diguem, hem criticat o s'ha criticat dintre del fandom, però et recordo que hi ha molts personatges com el Capità Shaw a la resta de sèries que pensem, hòstia, el Barclay, que important, el Q, que important, 7 capítols de la nova generació, no? 5 capítols de la nova generació, la Ro, l'Aren, ostres, quins records, molts pocs capítols, però molt impacte, i Shaw jo crec que és tal qual això, pocs capítols però molt impacte i ho recordem, ho magnifiquem, jo crec que perquè s'ho mereixen, aquests personatges. O'Brien a la nova generació, abans de que comencés a sortir una mica més, hòstia, pensàvem que havia sortit a un munt de capítols de la nova generació i estava per allà darrere, però va deixar la seva petjada, el seu impacte. No? Són personatges que deixen molt d'impacte en els fans, i ell és superaccessible. O sigui, I que després els fans, doncs és el que dèiem, és a dir, el Capità Shaw no és una excepció, però hi ha personatges que vols que tornin a sortir i que vols que tinguin una continuïtat i fins i tot el que sí que era més estrany, entre cometes, perquè és el que dèiem amb ell, no? És a dir, escolta'm, si a Star Trek 3 l'Spock es va poder ressuscitar, perdoneu, spoilers als que no ho heu vist, però la cosa va així. Saps? O sigui, 40 anys després es poden fer spoilers. Però si l'Spock va poder ressuscitar, no, potser això no té per què ressuscitar, però sí que és veritat que és un personatge que fins i tot havent mort a la sèrie, perquè té un final heroic, no? salvant els protagonistes d'alguna manera, ostres, la gent, els fans, no ens vam donar no ens vam conformar amb aquesta mort i vam dir, ostres, aquest personatge ha de tenir un futur, sí o sí. Sí, m'agrada molt que ell tingui també aquest convenciment, no? de puc tornar com a holograma, això ho han pensat, això no ho ha dit perquè sí, no? Puc tornar com a holograma, puc tornar com Spock, vull dir, està pensat i jo crec que... No sé, està pensat, jo perquè no veig ho Legacy. han parlat, Legacy... Jo crec que ho han parlat amb el Terry Matalas. Jo crec que també, sí. Perquè jo li he sentit dir això al Terry Matalas, lo de fer tornar Shaw com a holograma, i clar, això és una conversa entre ells, segur. Sí, això està pensat. El que passa és que Legacy jo no li veig futur. Matalas pot tornar a Star Trek un cop acabi ara que ja ha acabat Vision Quest a fer altres coses. Legacy no ho veig. No ho veig perquè ja ha passat temps, perquè segur que hi ha altres coses en producció, no perquè no m'agradés, sinó simplement perquè dubto que això continuï, però que buscaran qualsevol forat per ficar el show i han de buscar-lo, ja et dic, a la sitcom de la Tony Newsom o allà on sigui, en una altra sèrie animada. Segur que ha sortit fins i tot, no ho hem comentat, però és que potser allà a Starfleet Academy, aquell mur que hi ha tots els noms segur que hi ha allà el Capità Shaw també, no? Absolutament. Perquè hi ha allà milers de noms. Absolutament. A veure, et faig un parèntesi, és a dir, a mi si Star Trek Legacy torna, la fan al final, dient que han passat 6 o 7 anys des d'aquella escena postcrèdits, o fins i tot s'hi posen aquella escena postcrèdits ja en el futur, perquè tampoc hi havia un marc temporal especificat, però si aquests 5 o 6 anys serveixen per eliminar la Raffi de la sèrie, tampoc passaria res. Saps què vull dir? Ho acceptaria
de bon grat. Però no, entenc perfectament el que dius. És a dir, al final, si tens autors com, i en aquest cas, Terry Matalas, que la meva sensació és el que hem parlat alguna vegada, que, escolta'm, té coneixement de Star Trek, coneixement profund de Star Trek, coneix el lore, coneix els personatges, coneix la història, sap on ho pot trencar, on ho pot trencar, perquè, a més, sap que els fans tenen confiança en ell pel que hem vist, no? Home, jo crec que tenir autors que estimen la franquícia i que estimen la saga sempre és bo. Sempre és bo pel futur. Sí, jo crec que els fans tenim moltes esperances amb el McMahon i amb el Matalas, no? De que tornin i de que, bueno, segueixin aportant el que ja han aportat a la franquícia. Per mi seria interessant, sens dubte, que tornessin a fer el que vulguin, Ho veig difícil, especialment Matalas, ostres, ara que ha entrat a Marvel, jo crec que ell voldrà fer altres coses i ja fa bé, Però sí que m'agradaria que en algun moment ell tornés Absolutament. fer una dupla ell McMahon, jo crec que és el somni de tots els trequis. Estaria molt bé. La veritat és que estaria molt bé. Escolta, anem a recuperar algun altre moment de l'entrevista. No ho sé, per exemple, és a dir, et llenço un moment, després ja em sento el que vulguis. Vinga, el moment en el que ha parlat de la seva relació amb els fans i el moment en el que ens ha ensenyat el seu capità show de peluig que li ha regalat algun fan. Escolta'm, això... Brutal, és una història que... Sí, però és una història que se sent tot sovint, de tots els actors de Star Trek que apareixen a diferents podcasts, etc. Parlen de que venen els fans, els hi regalen, de tot, no? Però, ostres, és que ha sigut molt bo i ell ho té allà, no? Entre tots els seus col·leccionables guarda aquella peça. Jo crec que per ells anar a una convenció de Star Trek és que és millor que anar al psicòleg, no? Vull dir, et deu pujar tot, tota la gent allà, per tu, amables, com diu ell, perquè al final jo crec que tot el fandom de Star Trek és bastant respectuós amb els actors. Jo crec que, s'ho passen igual de bé ells que els fans a les convencions, pel que diuen, bàsicament. Sí, i sí que és veritat que aquesta amabilitat que indica per una banda i el missatge final que ell llença, no? de dir als fans, escolta'm, deixeu de queixar-vos, deixeu de barallar-vos, de si és o no és Star Trek, tal... Sí que és veritat que són dues coses, un punt, deixa'm-ho dir, contradictòries, però és que nosaltres també ens ho trobem en el nostre dia a dia, en el grup de Telegram que teníeu a la Replay, sense anar més lluny, no? I això és una realitat, no? Llavors, ostres, estic content perquè es veu que aquesta comunitat fan de Star Trek és bastant com nosaltres pensem que és i com nosaltres esperem que sigui també, no? Perquè nosaltres ens ho trobem en el dia a dia, que és una gent, doncs som gent en general, molt respectuosa els uns amb els altres, molt amable, atenta, que estimem la franquícia, que estimem la saga, els seus valors, etc. Oi? Però per una altra banda veig que aquest és o no és també traspua i també arriba, no? Allà, que és un altre aspecte que a vegades sempre ens hem preguntat, escolta'm, ells deuen ser conscients d'aquest debat i veus que sí, que ho són. Sí, la veritat, aquí, a veure, volíem ser també respectuosos amb ell, no? Per exemple, el Jesús volia aquella pregunta que li he fet de la relació entre el cas de TNG, ell volia una mica de sang, no? I volia saber què passava amb els personatges que no havien tornat per la tercera de Picard, no? Com se sentien, doncs el Santiago Cabrera, que ens ha parlat, l'Alison Peel, o sigui, el mateix tot ha parlat d'ells. Clar, quan no els conviden a tornar a la tercera temporada i fan una mica de neteja, no? Volia una mica de sang, però jo crec que... No ho ha aconseguit, ostres, No, no, jo ja li vaig dir, no, anirem
però ho enfocarem des de la part positiva, no? Com era estar allà entre els clàssics de TNG. No sé, jo el que em quedo d'ell és justament això que comentes, totes aquestes paraules finals sobre la franquícia. Bueno, podem queixar-nos i dintre del grup que comentes hi ha queixes, no? Però respectuoses. Continuem mirant Star Trek, ens continua agradant Star Trek, volem veure més Star Trek, i al final és una mica això, no sé, hòstia, no està enfadat amb la franquícia, no? Va millor, va pitjor, però disfruta-la, no? Si t'has d'emprenyar, deixa-ho. Vull dir, Absolutament. Ja està. Absolutament. Andreu, va, vinga, algun altre moment. Llença'm algun altre moment que tu hagis vist, que hagis gaudit. Entenc que ho hem gaudit tot perquè tu i jo estàvem com camells, estàvem disfrutant, però digues, va, vinga. No, jo ja et dic que em quedo amb les paraules finals. És que al final, ostres, és una mica el que m'ha transmès ell, el Todd, sense necessitat de la seva última resposta de la franquícia i tot això. Ell ja ho ha mostrat amb com ens ha atès, amb com parla de la sèrie original, de les pel·lícules. No? Si vols un altre moment, doncs el seu moment, no? Igual que nosaltres vam viure la nova generació o aquell moment dels 90 quan estava en marxa sempre dues sèries a televisió, al seu moment, no? Amb La ira de Khan i les pel·lícules de la sèrie original. Mira, és algo que no m'ho esperava i m'ha agradat. No, jo tampoc. Sí. Jo tampoc, la veritat, perquè al final, és a dir, quan pensem en Star Trek és més fàcil pensar en sèries, en TV shows, però ostres, clar, al final és veritat que tothom ho sap que la ira de Khan és potser, si no la millor, de les millors, no? Però que algú tan específicament t'ho digui com al seu moment és curiós, és bonic i curiós alhora. És qui ha viscut el forat aquell entre el 79 i el 88 amb pel·lícules sense sèrie. Exacte. A diferència de nosaltres, que potser hem viscut més la part dels 90, quan vaig començar a ficar-me dintre el món Trekkie, doncs era això, amb la nova generació, als 90, el boom, tres sèries o 4 sèries consecutives, sempre o molt de temps, dues alhora a televisió, doncs clar, és el que m'ha impactat a mi, no? Però qui hagi viscut aquell forat on no hi havia sèries, doncs ha de ser les pel·lícules, el que realment el va impactar. Exacte. No sé, Andreu, és que jo crec que també l'hem de pair, i hem de tornar-nos a escoltar i hem d'intentar, doncs, no sé, interioritzar molt el que hem parlat, no? Però un premi per la teva audiència, jo crec, perquè nosaltres ho hem flipat molt fort perquè estàvem en directe amb ell, però ell ha sigut el que ha portat la veu, el que ens ha explicat tot, no calia gaire ativar de la llengua, perquè ell ja anava parlant de tot amb ganes i disfrutant ell també. I jo crec que això ho haurà transmès i, ostres, aquí jo crec que la teva audiència estarà molt contenta. Ho ha d'estar. No, tant de bo, tant de bo, perquè, ostres, això, a part d'un regal per tu i per mi, és un regal per tots els que ho escoltin. És el que dèiem, jo crec que dels principals actors sí que han anat venint actors aquí a Espanya, a Catalunya, amb els anys, sense anar més lluny. Jo recordo quan Sergi Toboso ho explicava, que en alguna convenció havien portat alguns dels actors, etc. No és habitual que parlin per mitjans del nostre mercat i molt menys en podcast. I molt menys en podcast amateurs com els nostres. Clar. Jo crec que és això. Vull dir, en una convenció te'l trobes allà, pots interactuar 1 minut, 2 minuts, ell està a l'escenari, diguem, no? Però això no hem estat directament amb ell, però hem compartit
40 minuts directament de tu a tu amb ell. Vull dir, aquesta per mi serà l'experiència trekkie de la meva vida. Per celebrar el 60è aniversari, és que com aquesta, jo vaig estar a una convenció a Las Vegas, una de les grans de convention, on va estar allà el Shatner i el Nimoy, els dos al mateix escenari, a 10 metres meu, fent el seu show. Vam fer un panell dels Ferengi, tots els que havien interpretat a Ferengis, hi havia molta gent per allà movent-se, signant, etc, propers, però i fins ara era la meva experiència trekkie de la vida, vaja, això claríssim. Home, no n'hi ha per menys. Però hi havia una barrera, no? Estàvem molt a prop, però no ens estàvem comunicant personalment. Estava comunicant-se a l'audiència on qui estava a un teatre, no? I aquí estàvem lluny, però ell estava comunicant-se directament amb nosaltres. O sigui, no se m'acudeix millor manera de començar a celebrar aquest 60è aniversari que arribarà al setembre, no? 8 de setembre de 2026, que a Star Trek Replay també volem celebrar perquè intentarem enllaçar al final del podcast de Star Trek Replay amb aquell 60è aniversari, amb aquell 8 de setembre, a veure si aconseguim fer l'últim capítol, All Good Things, el capítol doble final de la nova generació. Home, això seria meravellós. Per emetre'l aquell dia, és l'objectiu. Saps que ara el Jesús està de vacances i estem aturats fins al març. Entre altres coses, per això pots estar aquí, perquè cada vegada que el Jesús se'n va per Àsia, tu comences a fer ruta com una estrella del rock per tota la podcastfera. El tour. Jo vaig on qui em crida, jo em presento, si és per parlar de Star Trek. I això, quan torni ara al març, finals de març, doncs farem podcast setmanal per anar traient el que ens queda, a veure si podem arribar també a aquest 60è aniversari. Però vaja, la festa no serà com la que hem tingut avui, ja t'ho dic ara. Parlàvem abans... Digues. Però parlàvem del Jordi, d'Expulsant el Núcleo, que ha tingut, la dobladora de la Jadzia, que ha estat... Tu has tingut el Buixaderes, també. Ell ha estat amb el Joan Pere i el Roger Pere a casa seva. Vull dir, ha estat tenint gent d'impacte. I tu has tingut el Joan Crosses, el Buixaderes, vull dir, no... Hi ha nivell, no? Però, ostres, crec que hem arribat al top, amb el to de Stashwick. Jordi, això no ho superes. No, a veure, vull dir, escolta'm, i si ho pot superar, que ho superi. Perquè, i tant, i que ens convidi. Perquè, carai, exacte. Exacte, també volem estar. No, però escolta'm, que ho està fent de conya, i de fet m'enviava també la foto aquesta que va enviar després al grup amb el Roger i amb el Joan, i jo li vaig dir, a més li vaig dir per missatge, hòstia, mira, jo recordo quan jo era petit, jo tindria 13 o 14 anys, al col·le, que vaig haver d'entrevistar el Joan Pere per un tema d'una revista que fèiem al col·le, no? Jo ja començava en aquell moment a fer numerets d'entrevistes i tal, i em va quedar un record espectacular. Però clar, jo no coneixia tota la dimensió del personatge. Coneixent ara tota la dimensió del personatge d'en Joan Pere, i del Roger Pere també, s'entén? Ostres, això que ha aconseguit el Jordi, que està amb ells a casa seva, i a més que jo li vaig dir, quan vaig acabar d'escoltar-lo, li vaig enviar un missatge també, per dir, és que és una passada, perquè m'he rigut molt. Sí, i l'he gaudit espectacular. I molt significatiu. Hòstia, aquí a Catalunya, vull dir, els dos han doblat molt, però és que el Joan Pere el sents a tot arreu a TV3, com deien allà, no? Dintre del manga, és que estava veient Haikyuu també amb la meva filla fa uns anys, i dic, hòstia, és que aquest àrbitre és aquest entrenador, perquè fa moltes veus, i que és el Joan Pere, no? Espectacular, que et puguin dir allà en directe el tema de Betty... Hòstia, això és espectacular. Això no té preu. Absolutament. Sí. Molt bé. Una cosa, Marc, perdona, que vull agrair-te aquí també en directe que m'hagis convidat
aquesta entrevista, perquè tot això ho has aconseguit tu, vull dir, has mogut els fils, el tema ho has aconseguit tu, i dir-te aquí en antena que estic molt agraït perquè ha sigut un regal espectacular, escolta, com t'he dit, doncs, poder estar aquí. t'agraeixo jo, de fet, que hagis... A veure, ja imaginava que diries que sí des del principi, perquè jo crec que l'ocasió tal, però t'agraeixo també que m'hagis ajudat, entre altres coses, perquè bueno, és el que parlàvem, és a dir, tenim bon nivell d'anglès potser per poder-ho fer, però jo em sentia molt més còmode amb algú com tu també, que pogués estar aquí a la conversa i que pogués també aportar i enriquir el contingut. I I jo compartir intentaré... nervis. I compartir nervis, això és el més... Exacte, és el pitjor de tot. Sí, Perquè, sí. no, i la meva intenció, doncs, és, escolta'm, a mesura que pugui, si podem aconseguir més converses com aquesta, poder-les compartir amb companys com tu ostres, que us estimeu a Star Trek i que teniu aquesta voluntat també d'estar-hi i que no us fa por, perquè som uns inconscients, tots s'ha de dir. Totalment. I això. No sé... Has començat fort, per això ara deies això que vols encadenar també una sèrie d'entrevistes per celebrar el 60è aniversari. Has començat molt alt. Sí. A veure. Si continues, hosti, el 60è aniversari, has provat amb el William Shatner, ja m'ho has dit. Jo crec que continuaràs intentant, però a veure si cau un altre d'aquest nivell. Sí, jo suposo que a veure si tenim la sort que una vegada tinguem penjada aquesta entrevista amb el Todd Stashwick, els representants veuran que som un podcast seriós i que fa coses serioses i a lo millor tant ells com els Sky Showtime ens prenen més en sèrio i ens cedeixen més oportunitats. Sí, la idea és aquesta, és a dir, la idea és fer més coses, tenim una més emparaulada de moment, a veure si la podem fer i treure aviat, però no direm qui, també és algú del mundillo, potser no és el nivell de fama del Todd Stashwick, però si surt i ho acabem fent com sembla, sí que és un personatge molt potent dintre de les produccions Trekkies. Per tant, escolta'm, jo estic feliç de poder-ho fer. I a veure si les entrevistes poden ser moltes més. Em conformaria que n'hi hagués una més, però si en poden venir més, fantàstic. I si només es queden aquesta amb el Todd Stashwick, escolta'm, feliç com un anís. Saps què vull dir? Totalment. Aquí estarem per escoltar-te. Portis a qui portis. Molt bé. Molt bé, Andreu. Doncs escolta'm, moltes gràcies per compartir aquest primer episodi de Star Trek en català, on celebrem els 60 anys de Star Trek, i sobretot gràcies per participar, perquè al final, escolta'm, més enllà del teu agraïment, ja et dic que una part important, més de la meitat del mèrit de l'entrevista és teva, perquè al final hem treballat conjuntament, així que, escolta'm, moltíssimes gràcies per haver estat aquí, per haver participat i per haver-te implicat. Gràcies a tu, Marc, i ja saps, fins que torni el Jesús, tinc un parell de mesos aquí per si em necessites, per qualsevol cosa. Exacte. Tornar aquí a Star Trek en català i... És igual, si no és el Todd Stashwick, amb la Vinyet també ens ho passem bé, no? T'anava a dir, m'aventuro a dir que amb la Vinyet alguna cosa gravarem, perquè ho venim parlant els últims... Això ho dic també una mica com a background de com ha anat tot, perquè, és a dir, jo et vaig proposar al desembre de gravar una cosa amb la Vinyet, que al final, per la vida, perquè la vida a mi no m'ho ha permès, no vaig fer més i no vam gravar. Ara al gener et vaig dir de tornar a reprendre-ho, que és un tema que a mi m'agrada i m'interessa molt, però just quan anàvem a gravar-ho, que ja m'estaves proposant dates i tal, va sortir això i vam dir-ho, escolta'm, si surt això, surt això. Exacte. Perdona, Vinyet, tocava gravar demà, jo et vaig dir dijous, em va bé. I, bueno, hem hagut de ficar el Todd Stashwick aquí al davant, però ens veiem aviat per parlar de Star Trek.
Efectivament, ara ja tornarem a parlar, Vinyet, des d'aquí també amb una salutació molt afectuosa. Saps que t'estimem i que formes part de la nostra família de la podcastfera, no només a Star Trek en català, sinó de tota la podcastfera, per tant, perquè estàs a tot arreu, també t'ho he de dir. Per tant, escolta'm, parlarem aviat. Molt bé. Andreu, escolta'm, ara ja sí, va, vinga, acomiado el podcast, però abans t'acomiado a tu. Així que, escolta, moltes gràcies i llarga vida i prosperitat, Andreu. Fins la propera. Fins la propera. Igual que el Todd Stashwick, que ens ha desitjat llarga Sí, el Todd Stashwick ens ha dit això, que quan vingui per Espanya ens avisa i xerra. Per tant, escolta'm, jo li prenc la paraula. I tant. Absolutament. Vinga, Marc. Gràcies, Andreu. Adéu. Fins una altra. Whole thing crashed.